Sí, sí, passeu, passeu. Ja heu donat un cop d'ull, aviam, si us agrada alguna cosa. Ah, que no ho heu trobat. Vale, vale. Doncs, què és el que esteu buscant? Vale, per regalar a la vostra àvia i als pares. Perfecte. I busqueu alguna cosa que sigui en català. Sí, és que el de català ho tinc jo aquí. Vale, si voleu us ensenyo el que tinc de discos en català. Vale? Segur que seran de la seva època, perquè aquí tot el que tenim és vintage, és antic. Mira, si voleu, a veure què tinc per aquí. Mira, tenim per exemple el La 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 del Joan Manuel Serrat. Vale? Aquests són EPs, són els discos petits, i és del 68, de l'any 68. Vale? No sé si a la teva àvia li podria agradar, però tenim... això és mític, és un disc del Capri, l'humorista. Que, bueno, amb dos monòlegs, que és La ciutat i Tenim minyona. Vale? Això també pot ser una bona opció si li pogués agradar a la teva àvia. A veure... Ah, mira, del Capri també tenim el disc gran. Vale? Que aquí aquests monòlegs són molt coneguts d'ell. Parla mossèn Ventura, de Madrid a Barcelona, les pastilles, la tele i la moda maxi. I és d'en Joan Capri també. Veus? Això també podria ser una opció. A veure, en català... Bueno, tenim... No és que sigui estrictament en català, perquè aquest és música de trompeta, perquè és un disco del Rudi Ventura, que es diu Catalunya. Es diu Catalunya avui. Vale? Després, així, sense... Bueno, tenim de la Royal Philharmonic Orchestra. Tenim aquest disc que el van fer quan en el mil·lenari de Catalunya, o sigui, quan Catalunya va fer 1000 anys, i hi ha un recull de diferents: Juny, Marinada, Bona Festa, El cavaller enamorat, A la plaça, a l'Empordà, Per tu ploro, bueno, El cant dels ocells, La migrant, Muntanyes regalades, un munt de cançons tradicionals i molt conegudes catalanes, però interpretades per The Royal Philharmonic Orchestra. Molt bé. Bueno, què veig per aquí? Per aquí tenim clàssicos també. El Tricameron de la Trinca. On mengen dos mengen tres, La Pepa, El canonge de la Seu, El rossinyol, Qui en dona prou no en dona massa, El dimoni infernat, L'encanteri, Marieta romancera, Dona Tereseta Pi, Pitus Palla, Pintor de Bretanya. Bueno, La Trinca. Ara que en Josep Maria Mainat està tan en boga, en tenim també un altre de La Trinca. Aquest d'aquí. Ara amb la llibertat, La Trinca. Bé, això de Ara amb la llibertat, no sé... Més val que no digui res, però... La Trinca, Senyor Ramon, La Patata, Amor de Gana, bueno...
disc, que és Núria de nit. Bueno, aquí la Núria Feliu li encanta el jazz i aquí ens fa, és un recull de cançons Burli, què tal Dolly, o sigui, Hello Dolly, cançons d'aquestes cabaret, bueno, versions de Si jo fos molt rica, versions de cançons conegudes de musicals i de... Bé, per aquí també tenim Núria Feliu, homenatge a Mistinguet. Jo busco un milionari, la Java, és cert, l'acordió, si sóc de París, bueno, un munt de cançons també. Continuem també amb la Núria Feliu, amb la Guillermina Mota, amb el Remena Nena. Remena, remena nena, remena, remena nena. Bé, aquest disc. I, a veure que més tinc aquí, en català no em queda gaire bé, però... Maria Sampere, la comèdia musical catalana, amb també Núria Feliu, Emili Vendrell, La Bella Dorita, Guillermina Mota, Escamillo, Pau Carbassall, Germana Ros i Manolita. És aquest aquí. I per acabar, per acabar encara en queden dos. Tenim el Cuplet a Barcelona, també cantat per la Núria Feliu. És un recull de cuplets populars. Home, aquí surt la mítica el vestit de Pasqual. Jo tinc un xec que te crec, un xec d'estracan pelut, ribetat de vellut de color verd, que és el que em perd. I el meu xicrot d'ocigrons per botons. Les caramelles, la Paula en té unes mitges comprades als Encants. Bé, aquest és molt divertit. I per acabar tenim la gran Salomé amb el Se'n va anar en un dia molt clar. Bueno, hi ha un munt de cançons, Vale. No sé si d'això hi ha alguna cosa que t'interessi. Vale. El de la trinca pel teu pare li interessaria. Perfecte. I per la teva àvia? Algun de la Núria Feliu? Vale. Jo, si et puc fer una recomanació de la Núria Feliu, et recomano el del Cuplet a Barcelona, perquè aquest aquí, perquè segur que li encantarà. Sí, doncs vinga, va, aquest. I el de la trinca pel teu pare, perfecte, aviam. Aquest, el de la llibertat, que surt la patata i aquests d'aquí, vale, perfecte. El senyor Ramon, el mort de gana, aquest, perfecte, molt bé. Doncs ja ho tenim. Vale. Falta la teva mare. Vale, no, per aquí anem bé. Li agrada més la música internacional. Escolta'm, tinc una cosa que li encantarà. A més, són unes edicions que no van sortir publicades aquí, sinó que eren unes edicions que venien de Londres, moltes. Algunes sí que les van editar aquí, però eren exclusives per DJs, per discjockeys en aquella època. O sigui que no van sortir a la venda. I t'estic parlant de els Beatles, no sé si la teva mare. Que és superfan. Jolín, doncs ja ho tenim. Perquè jo aquí tinc uns EPs. Mira. Aquest. Que ve amb Eleanor Rigby. Bueno, torno a dir uns quants, vale?
dels que són molt baratets, Mira, el de la Núria Feliu el tenim a 2,50 €. El de la Trinca, t'hauria de mirar, però em sembla que més o menys. I aquests sí que són una miqueta més cars, perquè és que no els trobaràs enlloc. Vull dir, t'estàs enduent una peça de col·leccionista. Vale? Si t'endús algun d'aquests, ara et miro a l'ordinador a veure per quan sortien. Un moment, Vale, no, tampoc és tant. O sigui, aquests els venem per 8 € cadascun. 8 €. I el de la Trinca 3,50 €. Vale, perfecte. Doncs d'aquests, quin és el que fa més el pes? El de Hey Jude, vale. Perfecte, doncs mira, ja ho tenim. El de Hey Jude, el de la Trinca i el de la Núria Feliu. Sí. Perfecte, doncs mira, són 3,50 del de la Trinca. Espera. 2,50 el de la Núria Feliu. I 8 € són 14 €. Per 14 € t'emportes tot. Et sembla bé? Fantàstic. Doncs ja ho tenim. Vols que et posi una bossa? Em portes? Perfecte. Molt bé, doncs mira, per tu. Que ho disfrutin. Sí, 14. El metàl·lic, fantàstic. Perfecte. Espera que et torno. Mira, l'euro que fan els 15. Doncs moltes gràcies per venir a comprar discos, que avui en dia ara s'estan tornant a editar, per sort, alguns discos en vinil. Sí, el so no té res a veure, vull dir, és una altra història. Tu també t'estàs aficionant? Doncs ja tornaràs a buscar algun disco que t'interessi. Fantàstic.